Total. La cultura ja existia abans de la indústria cultural. Llavors, per què no acabar amb la indústria cultural? No? Quina necessitat de la cultura, de la indústria cultural? Digo jo. Pues mira, una possible resposta seria que ma abuela, quan jo era xicotet, deia, ai, xiquet, eres un artista. I jo deia, eres un artista, i jo vaig dir, pues anem a viure de la cultura, no? Que em donen diners a mi per ser artista. Però clar, a mi de moment el que és la indústria cultural, diners per ser artista, jo no tinc sort o no vaig al productor, o tinc la mania esta de l'autonomia, l'autogestió, que em deia un amic l'altre dia, la paraula auto sol servir pels cotxes, automòbil i autoescola. Per tot de més auto, no, autogestió, autonomia, auto molesta. A lo millor la mania de l'auto. Així és que si la indústria cultural no li fa falta la cultura i a mi no em dona diners, pues ja està, no? Vull dir, però bueno, suposo que un món sense indústria cultural seria un món sense indústria. Entonces se n'anem ja anys luz d'este presente i pa delante, igual peta tot ara. I s'acaba la indústria. Ho veig complicat, la veritat, que s'acabi. Entonces, pues soc un artista i per exemple ara estic fent una peli. I bueno, soc un artistazo. La direcció, el guió, protagonista i producció. O sigui, que dígame, que me den dinero a mi. Jo m'ho mereix. Perquè clar, estic fent una pel·li, teòricament el cine és la indústria cultural, no s'entenia el cine sense la indústria, perquè feien falta molts diners. Però avui en dia, realment, ja a aquestes altures del partit, mira, vam fer una pel·li que era el taxista full i es va rodar amb la càmera i el micro de la càmera i va quedar molt bonica. Era una pel·lícula espacial. Se ha de molt apanyar. Vull dir que la indústria cultural va fer cine i ara tampoc no acaba d'estar clar. Entonces nosaltres, per exemple, ara estem fent la Ross Movie. Ara, si cas, us explicaré que compartir-ho amb vostè a fer més coses que la pel·li i paelles, moltes paelles. Perquè, clar, la paella és... Si algo es fa per compartir, és una paella. Jo una paella per menys de 15 no la faig. És que se l'encet. Fes calçots. La parella és ahí a... Van començar a fer la pel·lícula i ens van començar a finançar amb el crowdfunding, que és la finançació col·lectiva. Quan van començar vam ser els primers. Els Verkami, és que no fa ni un any, bueno, sí, fa un any i uns mesos, que els Verkami no sabien, quan anaven a començar, si anava a fer los cas d'algú. Es van esperar a començar a fer-ho per a fer-ho amb nosaltres. I ara ja és com una institució, ja la gent diu, anem a fer un Verkami, no? I és com... I a mi, bueno, total, vam fer el crowdfunding. Què tenia d'interessant això? Que la gent és qui fa possible el teu projecte, s'implica des del principi, i si com has sigut productor des del principi, has de mantindre un diàleg. I entonces l'espectador no entra quan tu estrenes la pel·li, sinó que entra en el moment que tu tens la idea. Per exemple, porté amb el projecte de la pel·li un any i mig. I estic ja, que em diguen, i ja no estic, que no està la pel·li, que no està la pel·li, no, no està la pel·li, por favor, encara queda molt de temps, però clar, vas començar amb el bombo i platillo de la pel·li, però és a dir, això canvia ja la relació, i has d'estar pensant en el públic. I la pel·lícula va quedar-nos rateta, va quedar-nos d'herbe i ensaio, que dient els meus pares. I vaig demanar-li disculpes als coproductors, dic, bueno, així està això, jo, bueno, la qüestió és que trenques la relació, no? I això està molt bé, no?, de canviar la manera de fer. Jo, tornant al tema de la indústria, a mi cada vegada m'agrada més la cultura preindustrial. Jo escolte el Pep Guimero Botifarra i estic enamorat. Em digueres que em volies, i ala, vinga, i m'ho passa bomba, no? I dic, és que quina falta ens faria la indústria, no? Si quan érem tots... Antes cantava tot el món, es cantaven les fàbriques, en Alcoi, que és al costat de Llobí, que estaven les xiques del bambú, que són les que feien el paper de fumar bambú, i cantaven, i tenien una força, t'ho imagina't, la música de Tellers. I cantant,
i les cançons eren anem a pillar al jefe, al patró, i li anem a tallar els collons i tal, tenim una força brutal. Ara ja no cantem, no es canta del carrer. Vull dir que el que parlaves de que hem perdut, haver perdut el cant, i després quan cantes et vibra el cos, respires bé, és un moment de compartir, vull dir, és brutal, no? I hem perdut. Total, que cultura popular, de alegría.